l'empresa Grup Saltó de Lleida, una de les 4 finalistes del Dia de l'Empresa. Hola, benvinguda, Aires. Hola, Què tal? gràcies. Com estàs? Molt bé. Per què en aquests cartells? Vam fer aquesta plantada d'arbres i cada departament és responsable de cuidar d'un dels seus arbres, perquè una de les coses que treballem aquí a Saltó és el tema de la sostenibilitat. Què és el Grup Saltó? És un grup d'empreses tecnològiques amb seu central a Lleida i que estem per tot l'estat. Fem manteniment d'ordinadors, impressores, caixers automàtics, robòtica, desenvolupament d'aplicacions. A part de vendre'ls a Catalunya, també els estem venent a tota la península i ara estem en un projecte als Països Baixos, França, Alemanya i Portugal. Com treballeu a favor del medi ambient? Estem fent moltíssimes coses, sobretot en temes de sostenibilitat de la nostra flota de vehicles. Intentem donar segona vida als recanvis ja obsolets, però nosaltres fem aquest reciclatge i aquesta recuperació. Quines mesures socials teniu per la plantilla? Plans de carrera, que fem molta formació, que som una empresa tecnològica, estem apostant molt. Aquí el que estem fent és tota l'última tecnologia que surt, els formem amb aquests temes. Quantes dones hi ha en càrrecs directius? Bé, l'equip de direcció està format per 6 persones, 3 homes i 3 dones, tot i que som una empresa tecnològica i és això una dificultat. Nosaltres estem apostant perquè el sector femení aposti per la tecnologia i amb aquí, Bet, ja saps el que et toca, estudiar alguna enginyeria. Com treballeu la innovació? Com pots veure, aquest robot és per cuidar la gent que viu sola a casa seva amb el llenguatge natural, que és amb la veu. El seu dia a dia els ajuda, no? Els fa recordatoris de t'has de prendre la pastilla, com et trobes, com has dormit. I després també tenim aquest altre tipus de robot que està molt enfocat a l'àmbit educatiu i això ho fem des d'aquí, des del territori. Nosaltres diem que des de Lleida ho fem pel món, no?